fet a l'escola, abans tocàvem la flauta, com hem fet molts de nosaltres, i ens vam proposar des de doncs, la Generalitat i des de l'impuls de l'aula de tradició, de música tradicional, que féssim flabiol, que poguéssim fer flabiol, perquè és la flauta catalana, perquè doncs, és el que ells veuen pel carrer, i vam acceptar, doncs, de, com sempre, tinc el recolzament de l'equip directiu amb el que fa la música, i vam acceptar de fer aquest projecte de flabiol. Ells són la primera promoció que van començar tercer i estan fent cinquè, i és un petit pas del que fem. Però dius que també tenim tercer que han començat enguany i els de quart que també estan tocant el flabiol. És un projecte molt engrescador perquè per la recerca vila toquen, sempre que puc que toquin, perquè és això, és un instrument per ser sentit, ser escoltat al carrer, i ells el disfruten molt, el disfruten moltíssim. Moltes gràcies. Després faran Correbou i finalment el gegant del Pi.